sinó també d'altres institucions o altres grups d'investigació. És important perquè ens evitem disgustos a vegades. I recordeu, i Fet ho sap molt bé, que existeixen convocatòries públiques i maneres d'aconseguir diners per fer desenvolupament, i especialment últimament. I ja són les dues últimes per acabar, que seria com el guió. Si necessito un tercer, què fem? Doncs el primer, mirar de trobar el perfil d'empresa que ens interessa. Per no fer una cosa a tothom i d'alguna manera veure que tenim poc èxit, intentar fer un esforç de mirar, ens interessa una empresa que sigui bona fent això, i llavors busquen el perfil concret, per dir-ho d'alguna manera. Ara, qualsevol disseminació està bé. La segona és contactar amb una informació que no sigui confidencial, i per tant jo us recomanaria tenir unes slides 4 o 5 només en els punts claus d'interès sense que contenguin informació confidencial. Fer l'acord de confidencialitat. A continuació, si l'empresa té interès, doncs sí, mira, un medical device d'aquest tipus m'interessaria, entren en detalls. Per això signen un acord de confidencialitat i llavors sí que li presenten el producte amb més informació. Aquesta presentació ha de ser a la carta i hem de posar només que sigui rellevant i senzill i els avantatges que tingui per al que escolta. Hem de fer un pensament, només un pensament de què volem en aquest tercer, què esperem. Jo faria un màxim i un mínim per tenir una zona de negociació. Els màxims, a vegades a mi els metges em diuen molt, els meus investigadors, home, demanem, perquè per demanar no perdem res. Jo no estic d'acord en aquesta política. Per què? Perquè pot ser que tinguin un producte molt interessant, però que el que demanem, vull 1 milió d'euros per començar i després uns royalties del 30%. Diu, molt bé, ja parlarem. I pot ser que aquesta empresa, si nosaltres haguéssim demanat unes condicions raonables, continués parlant. Vull dir, podem perdre gent interessant per continuar si tenim unes expectatives massa altes. Per tant, altes però raonables. I uns mínims per saber que d'aquí no baixarem. A veure, si demanen 1 milió i després ens diu no, et dono 5, doncs val. Bueno, la credibilitat baixa molt, no? I la negociació realment el que requereix és paciència, perquè són processos lents, no estan a les vostres mans, els timings, els temps, no estan acostumats i pensen que ara parlem i demà passat tenim un acord de llicència, un acord de col·laboració. No, això normalment comporta molt de temps. Per tant, paciència. I a més, capacitat de superar la frustració, perquè el percentatge d'èxit és baix. Per tant, això els investigadors ho saben molt, perquè sempre els experiments els surten malament. I a començar, doncs a les empreses i en la transferència passa igual. I ja com a consideracions finals, potser que destacaria les dues en les que jo penso que podem millorar més, que és la comunicació, que ja hem parlat molt, i aquesta superació al fracàs, perquè potser que no compten en ella i estarem acá. I només donar-vos les gràcies i perdó perquè penso que he fet servir molt més temps del que em tocava.